Torna el futbol amateur i, per tant, torna el Sant Feliu de Codines. Aquesta temporada 25-26 el Sant Feliu es troba a tercera catalana. I sí, ja ha jugat el seu primer partit de Lliga. Aquest és el partit de la jornada 2, ja que el partit de la jornada 1 es va haver de suspendre per incapacitat de jugar. Va haver-hi molta pluja i el camp no estava en les condicions. Aquest partit és contra el Sant Fost, equip molt intens assegut de la quarta catalana. Aconseguirà el Sant Feliu una victòria? Jo sóc Guillem Mir i això és La Grada Amateur. ¿7 años? No, pagáis 15 jugadores. ¿Cuánto es? Todo muy tarde. Rodríguez, César de Canta i Gerard Paraguay, por favor. Tenim segur per aquí? És un 4-3-3 normal, però que en moltes ocasions, més del normal que hem fet fins ara, converteix en un 4-4-2 en un. Podem perdre 200.000 boles, però perdem, recuperem. M'estreno i important començar amb el peu sumant de 3. És un partit bastant propici per començar, la veritat. Un camp maco, un camp ample, podem jugar bé, una tarda maca, esperem que regui una miqueta al camp, està una mica sec, però en principi un camp que s'adapta bastant a les nostres característiques. Me la jugo, 0-3. Què, Cristian, com ho veus? Amb els ulls, amb ganes i tot depèn dels 19 tios que hi ha aquí dins. A veure com va. Traurem endavant o no? Jo segur, des de la banqueta segur, veurem si des del camp també. Això m'agrada. Vamos. No hi ha porra? No. No t'atreveixes? Anul·la mufa, diuen aquests. Avui, victòria assegurada, més 3 punts. Tenies ganes ja d'aquest primer partit o no? Moltes, perquè la setmana passada hi havia ganes, però van suspendre per la pluja, doncs aquest... Ganes ja primer partit, primera victòria i dimarts una altra victòria. Això m'agrada. 1-4 nostra, clar. Vale, va, senyors, bona tarda a tothom, ¿vale? Va, tiro la bomba. Creo que se ha planteado muy bien la semana. A nivel de entrenos, a nivel de responsabilidades, que ya Rubén coge un equipo, él coge otro, yo estoy ahí en medio, ¿vale? Y creo que se está cogiendo buena dinámica en cuanto a organización. Jornada 2, que es jornada 1, que jornada 3 nos pilla muy cerca, ¿vale? Nanos, ens venen 2 setmanes xules, ¿vale? Avui es juga, s'entrena dilluns, es juga dimarts contra la Roca, que és un molt bon equip, y es juga setmana que ve a casa contra Montmeló, si no me equivoco. ¿Vale? Entonces, en una semana son 2 partidos en casa que eso creo que va a ayudar muchísimo. Pienso que hoy tendremos más respeto al rival, ¿vale? Os encontré con un rival donde la media edad es de 21,6, la nuestra de 22,7, eso dice la Match de la federación. Son niños con muchas ganas, con mucha intensidad, con mucho ritmo, veremos con balón si también lo son. Vale, chicos, sí, jornada 1 de Liga, anem a començar bé, sisplau. Lunes entreno, martes partido, se vienen 2 semanas muy guapas. Controlaremos las cargas si Dios quiere y si el partido va bien, y por vuestro bien hay que ir a fondo y a poder ser a la media parte que el resultado que sea muy claro para que la gente pueda entrar, pueda salir y el martes podamos estar todos. Los que salís de titulares, si queréis jugar el martes, el partido tenemos que ir a fondo para encontrar que alguien de la banqueta me pueda entrar en el 60, en el 65, que yo descanse, que él juegue y que todos estemos para el martes. Si tenéis que jugar los 90 todo el partido, el martes no vais a llegar. Está en vuestras manos. ¿Queda claro, chicos? ¿Sí? ¿Lo trabajáis a ver? Los pechos los tengo allí. Hay que sumar tres. Todos juntos, vamos. San Feliu, vamos. L'únic que pot passar és una victòria, és una puta victòria. Vamos a verte. Primeros minutos, señores. Intensidad y corazón. Vamos allá. ¡San Feliu!
L'àrbit li fot fora, No llanceu. Gini, la bola amb el Vallejo aquella no fa falta. Jugueu. Jugueu. Atento al golpeo. Santi. Venga, ¿y dónde? Xavi, haz de arriba. Xavi, haz de arriba. ho hem vist ja. He arribat bé. Ho ha fet així amb la mà, t'ha fet així. Jo un peu més cansat em tirava. He vist molt avui. Soy de darrere. Ui, no sé jo, Diria ja que li fem el passe allà, li estem dient tot el puto rato, i el tio aquí, mirant. Vull més fort. Estàs sol, que t'agrada més. Ja, bueno, sí, però hi ha dos puntes, caic, no? És un crit, però estàs molt apagat sol. Tenim bola. Palau, Vale, passem en Xavi, banda esquerra, fiques tu estem dret, vale? Se'n va Vallejo fora, Palau torna a l'interior, vale? I el Zino passem a l'alta, vale? Vinga. Ara haurem d'arreglar coses, haurem d'arreglar coses, Si no hay estructura, hay 1000 espacios. Y era día para jugar del minuto 1 y sin pelotazos, chicos. Por eso hemos insistido y por eso nos hemos puesto tan nerviosos los primeros 10 minutos, porque se ve súper claro. Hay que salir a jugar al fútbol y a meter el tercero. Y en cuanto metamos el tercero, entra la gente a la banqueta, metemos otro chute y el primer partido sin encajar. Queda claro esto? No, criteri, confiança, anem a marcar. Anem a posar calma, tranquils. Ara tenim 4 tios al mig del camp que els hi costa que els hi prenguin la pilota. Anem a jugar sense por, filtrar passes per dins i sobretot no perdem pilotes. Quan nosaltres tenim la pilota és quan aquesta gent són més perillosos, vale? Perquè una pèrdua nostra, el que diem, tenen 2 puntes que són bons. El 9 i l'11 aquests són Ivan, almenys. I juguen 1 contra 1 amb l'Edu i Amida, vale? Estem 1 contra 1 menys. Quan nosaltres tenim la pilota és quan ells són més perillosos, vale? Qualsevol pèrdua ens busquen de seguida. Per això anem a posar calma, i si hem de rascar mig del camp, rasquem, A la que perdem pilota recuperem de seguida. Vale? Sobretot, juguem 2 extrems de cama natural ara, Xavi, Samsó, a inflar pilotes dins l'àrea, que tenim ara l'Alzina, vale? Palau, tornes al teu lloc aquí, a trencar línies, vale? I entrem des de darrere. I s'acaba el partit. Vale? Però vamos, va, ¡Vale! ¡A correr! Sigue, fíjalo. ¡Área! ¡Bien! ¡Vamos! ¡Va Xavi, som-hi! Bien, Samsó! Era aquesta, abans al minut 0-3, aquesta. Derecha, Xavi, derecha. Igual, la línia es va ser... ¡Fuera de juego! ¡Vida, que aguanta! ¡Palau, vas de arriba! ¡Palau! Xavi, hem d'accelerar tot. Hòstia, que bona!
Josep, no fallis, tio, no fallis. Oh, Targante, bona. L'esquena. Estem fàcil amb la pilota als peus i un pulmó allà, ja veus que tens un extrem allà. Vale, estem a parell. Sortim aquí d'extrem esquerre. Vale? Xavi, el tornem a darrere i tu aquí. Vale? Que siguis vertical. Vale? Vas encamant tu, val? Cap allà, cap a dins. Vale? No, que si sóc esquerrà. Ai, va, és veritat, tio, perdona. És que hi vaig xutar amb la dreta i van dir, hòstia, amb la dreta. No, i ets esquerravita. Per això vull dir que vas acabant a trobar, vale? Perquè sobretot fotem boles a Alzina. Calleu! Fa això, Cardi. Vale, i sobretot calma, ja. Intentar que no ens Vale? generin. I que no ens fotin aquestes transicions, eh? A mi va contra corta. Ara sí, tio. Hòstia puta! Fer-ho molt fàcil i a tallar tot. I a unir a l'equip que està partit. Aguanta, Xavi, aguanta, Xavi. Molt bé. Balón. No le pierdas de vista. Vas tú, Alex. ¡Vamos! Aguanta, Fran. Dale, Santi, aguanta, Santi solo. Santi solo aguanta, muy bien. Solo aguanta, Santi, solo aguanta. No hay nada. Ya está, ya lo tienes, Santi. Ya lo tienes. ¡Fuerte, coño! Ahora tengo un palaco. ¡Vamos! Muy bien, con balón sobre todo, tío. Un partido. Messi, no? Claro, molt normal. Las están fuera de juego. Están fuera de juego. Estaban fuera de juego. Sí, yo creo que sí. Ah, tampoc l'ha fet. ¡Sácala, Iván! Tarjeta, Pito. No protesteu, hòstia! ¡Saca algo! Vale, señores, vale. Primer tres. Va, Juan. Vamos, venga, otros tres, no del tot i tampoc content del joc, però bueno, al final és això, jornada 1, molts nervis, moltes ganes, treus 3 punts i el següent partit, doncs, millor sensació i endavant. Com heu pogut veure, després d'aquest intens partit contra el Sant Fost, el Sant Feliu ha aconseguit la seva primera victòria de la temporada. Aconseguirà guanyar el següent partit? Esperem que hagueu disfrutat del vídeo. Ens veiem la setmana que ve.